L'absència de llar és l'essència de ja no pertànyer a cap lloc, o almenys a aquell lloc que abans havies habitat. Al mateix temps, parla de la ciclicitat de les coses i com de la foscor torna a eixir la llum, llum que fa que veges les coses millor i, per tant, que tot sane. La sang impregnada parla entre la resta dels dits, una onada colpeja els segons abans de fer ferida, de fer crida, de fer fem, de fer. Potser no pertànyer a cap cor siga poder pertànyer al món sense ancorar-se i viure. De què tracta la vida sinó de viure-la malgrat totes les circumstàncies? Aprendre a estimar, aprendre a curar i aprendre a acceptar és tot el que cal per a continuar endavant.